em dic José Luis, soc d'Ontinyent, visc amb els meus pares. Jo he treballat en molts puestos. He treballat en textil, he treballat també de pintor, també vaig treballar també en Fidevi, vaig treballar també en el Trèvol en un pintor professional i bé, l'experiència és xula, molt xula. L'última experiència meva va ser xulíssima perquè estàvem en textil, estàvem en una rama de confecció i de coixins i de tot, no? I teníem que entrar els coixins, teníem que agarrar els coixins i clavar-los dins d'un soporte perquè es veiés el color i era xula, l'empresa era xula. Si el Trèvol no estiguera, hauria sigut difícil encontrar la feina perquè també els gestors i monitors també t'ajuden a trobar-la. M'ajudava molt que vinguera Patri, perquè era la meva monitora i les companyes de la fàbrica també m'ajudaven molt. A mi me'n diuen Gemma Vela Ferrera. On visc jo en Guadasséquies. En el pla, a fer-te pràctiques. Fem mascaretes, llavors salen les mascaretes. A mi m'agrada a treballar. Jo tinc que buscar una. El Trèvol busca a la feina. És que m'ajudaria a treballar. Pues ensenyar-me què és el que fa. A mi m'ha agradat treballar en una fàbrica, per exemple. Treballar en la taronja, de frutes y verduras. Soy Luis Miguel Robledillo, vivo en Onteniente, Valencia, y bueno, mi experiencia laboral es que en el 2001 estuve trabajando en Paduana SL. Me hicieron un contrato de prácticas de 3 meses, a los 3 meses me renovaron el contrato 1 año y luego me renovaron para otro medio año, pero solo hice 3. También después trabajé haciendo 2 campañas, una fue en La Pobla, de la naranja, y en otra en Castellón, de Rugat, de la naranja, y bueno, y ya pues también estuve trabajando en el Mestre Ferrero, en el bar Zoco, y ya está, poco más. La única dificultad puede ser que algunas empresas no acepten la discapacidad de una persona cuando entra en la empresa. Bueno, el Trèvol me aporta muchas cosas y creo que ha sido, no solo para mí, sino para todos los compañeros que tengo y compañeras, es como un punto de apoyo que te ayuda a cambiar la vida en sí. Pues de estar a estar parado, a no hacer nada, a acostarte, pues no sé, ir de empresa en empresa buscando trabajo. Y ya no solo eso, sino dependiendo de tu discapacidad, pues hay empresas que pues como que no acaban de aceptar a las personas discapacitadas. Mi proyecto de futuro sería pues, poder entrar en una empresa y tener la duración en esa empresa más que en otros sitios que he tenido de trabajo. Soc Magda i soc d'Ontinyent i veig en una casa jo soles.
vaig treballar en Colortés, en l'Ajuntament d'Ontinyent, i també m'agradaria treballar. En Colortés estava en un laboratori de productes químics, i allí en l'Ajuntament d'Ontinyent van fer finestres per a l'estació. En què m'agradaria? En una guarderia cuidant els xiquets, perquè els meus nebots, els de Barcelona, de tots ells cuiden els caps de setmana.